Esteu escoltant un tema que es diu Happy Land i és un tema de Macuca i sempre hi ha una cosa que em fa molta il·lusió, que és quan portem un artista a l'estudi i escolta la seva música per la Ràdio Nacional i se li posa una cara de satisfacció, se li il·luminen els ulls, un somriure tonto, de dir, ostres, sóc jo i estic sortint per la ràdio. I això porta passant al món de la música 70-80 anys. Des que ho devia fer Elvis Presley un dia, quan va sonar aquell That's All Right Mama, i abans que Elvis Presley uns quants, doncs avui està passant aquí en directe gràcies a Maria Vilariño. Maria, bon dia. Molt bon dia, Gavi. Que sí que té aquesta cara, aquest home. Està molt content, jo crec, avui. Però és que tu imagina que tu i jo féssim música i la posen a la Ràdio Nacional. I dius, quina il·lusió, no? Bastanta il·lusió. I quan ets jove, doncs després ja s'acostumarà, si arriba a figura, aquest xicot. Que jo crec que sí, promet molt ell, jo crec. El presentes tu? Vinga, va. Doncs avui tenim amb nosaltres, com bé has dit, Gavi, doncs el Macuca, que darrere d'aquest nom artístic s'amaga un jove de 16 anys, que jo crec que ja és moment que agafis tu el micròfon i et presentis tu solet. Ei, què passa, afronautes? Bueno, pues molt bones. Què has dit, afronautes? Afronautes, sí. Afronautes per què? Pues perquè el nom de Macuca ve d'allà, perquè abans tenia un grup que es deia Macuca i los afronautes. Amigo, no ho sabia, això. Sí, sí. Bueno, Macuca qui és? Que Macuca és el nom de guerra, no? Et diràs d'alguna manera o no? Sí, Macuca. No vols dir el teu nom? No. Si ja no tens nom. Ara tens només... És Macuca. És Macuca. Doncs aquí tenim a l'estudi a Macuca. Sí. Bueno, aquest nom el vaig agafar d'una història d'un professor d'educació física de Zàmbia, que el tio a la carrera espacial volia arribar a la Lluna, superant rotllo als Estats Units i a l'estat soviètic i tal. Però, clar, s'entrenaven, rotllo, es posaven dins de barrils i els tiraven per muntanya avall i tal. Un show. I, bueno... A Zàmbia? Sí, em va fer gràcia perquè... pues eso. 16 anyets. Sí. 16 anyets, Massa Maria. jove, Massa no? Bueno, o sigui, és jove. Mai és massa. No, clar. Tu saps quants anys tenia George Harrison quan va entrar als Beatles? Doncs no. 16. Mira. I aquest segur que ho sabia, el Macuca, això. Bueno, hi ha gent molt precoç. L'edat no marca definitivament el ritme d'una carrera. Però, clar, estem escoltant aquesta música. Tot això ho has fet tu, no? Sí, sí. Home, m'admetràs i ens posem una miqueta més seriosos, Maria, que té mèrit amb 16 anys fer aquestes coses, no? Mira, perdona la paraula, però és collono. És una passada. És molt totxo, això. Parlem de tu una mica, Macuca. Sí, vinga. Bueno, des de fa quants anys que toques? O sigui, deus tocar de tota la vida, perquè si tens 16 ja toques així. Sí. Bueno, no tinc record de quan vaig començar, però a la pandèmia va ser quan realment em vaig posar en sèrio i vaig començar a tocar cada dia. Cada dia. I, bueno, fins avui que estic cada dia tocant la guitarra o fent alguna cosa amb la música. Sempre la guitarra? Sempre, sempre. Aquí hi ha més instruments. Com t'has produït aquesta música? Doncs ho he fet amb l'ajuda del govern d'Andorra, que, bueno, cada any dona unes subvencions per artistes. I, bueno, he anat a l'estudi del Pere Revert, que és el Sonos Andorra, i bé, són 4 temes. I la resta d'instruments els ha tocat el Pere o...? No, sí, els ha tocat el Pere, el Carlos Lozano i tal. Molt bé, sí, t'han ajudat d'altres persones del país. Què li preguntem, Maria? Vinga. Jo és que al·lucino. Si és això, té 16 anys i ja va pel segon disc. O sigui, com és això de produir primer un disc i ja ara te n'has anat amb un productor, o sigui, a baix, que és bastant totxo també,
Com ha passat tot això? Bueno, jo vaig fent temes i me'ls guardo, i quan tinc l'oportunitat de gravar-los, pues els gravo. I pues és això, vaig sentir que hi havia un productor molt bo a Sabadell, i bueno, dic, hòstia, si està aquí al costat, pues igual ho provo, no? I un cop més, el govern d'Andorra m'ha ajudat per gravar i bueno, també ho faig amb músics de sessió, però aquests són super top. És a dir, està, per exemple, el bateria d'Alejandro Sanz, que és el Toni Mateos, el baixista és el Jordi Bericat, que és el baixista de Jarabe de Palo, i bueno, ja t'imagines, el cel·lista va tocar amb Led Zeppelin, va compartir escenari amb Led Zeppelin i bueno... No vas malament, eh? Bueno, m'està demanant el productor que guardi aquests temes, perquè, bueno, s'han de guardar els cartutxos, perquè m'ha dit que hi han dos que són com un hit. I, clar, aquests dos pues, me'ls ha produït en Dolby Atmos, que és, bueno, és una innovació, perquè... I això encara no ho tenim, eh? No està publicat, estan gravats, però, bueno, si vols després et toco una d'aquestes cançons. Sí que vull. Perquè a més has vingut amb guitarra. Sí. Ve preparadíssim, la veritat. Molt bé, Maria. Tu l'has vist actuar a Macuca? Jo l'he vist una mica actuar, de fet l'he vist al bàsquet, un dia va actuar allà, i poca cosa més, però bueno, ara, coneguent-lo, tinc mil ganes de veure sobre els escenaris i anar-lo a veure on sigui. A veure, ell ha vingut amb guitarra i l'escoltarem tocar aquí a l'estudi, fantàstic, això m'encanta, ja saps, Maria, que m'entusiasma, però tenim més música gravada d'ell també, que crec que convé que l'escoltem per veure la feina que ja has fet, no? Exacte, o sigui, ara hem escoltat una de les cançons que forma part d'aquest primer disc, que és Too Much Protagonism, i ara escoltarem una segona, que és Summer X. Summer I went to that big yacht of my father. They haven't any plans, special things to think. They just want to fight, they want to kick my summer eggs. They just want to fight, something that the juice they made it wrong. Hey, oh, the wicked are on the planet to come back. Vilariño, què? Estàs al·lucinant avui. Sona potent, això, eh? Sona molt bé. Macuca, a mi m'agrada això, eh? A mi també. No sé com tu has de prendre, perquè jo sóc ja un dinosaure. Si no m'agrada, què passa? Que fas música per totes les edats o què? Sí, bueno, més que per totes les edats, per mi. No sé, penso en mi i dic, faré el que m'emplena i si t'agrada bé, i si no, me la pela. Ja està. Bueno, no rima, però és una expressió maca, també. Sí. Com a sentència, posa-te-la en una tassa. Si t'agradava bé i si no, me la pela. I per esmorzar. Escolta'm, aquesta cançó què diu? Aquesta que estem escoltant? Bueno, és una història que em vaig inventar. Bueno, una mica de tonteries, no? O sigui, parla d'un estiu, un hipotètic estiu, en el que vaig anar a l'obra del meu pare i, rotllo, els obrers no es posaven d'acord. Teu pare treballa a la construcció, entenc? No. Sí, Per això, Era tot hipotètic. Era tot hipotètic, tot inventat. I bé, els obrers no es posaven d'acord i començaven a lluitar i això, they just want to fight. In the middle of the construction. Sí. Molt bé. Què més, Maria? Pregunta tu, que si no pregunto jo tota l'estona. Bueno, és que jo et veig molt emocionat a tu també avui, eh? Ah, sí, tant. M'agrada molt. Avui t'està agradant. M'agrada. Bueno, sempre, Maria. Sempre. Però avui et fa especial il·lusió. Jo això, una mica voldria saber en què t'inspires per fer les cançons? Perquè aquesta sí que ens has dit una mica que és d'un hipotètic estiu i tot inventat, Sí. però les altres també van per aquest camí o com ho fas? Sempre intento basar-me en el que em passa a la vida. Rollo, no sé, ruptures, desamors o coses així, però no sempre d'amor, no sé. Coses que em passen a la vida. No... De tot una mica, sí, no? Sí, de tot. Bueno, sempre hi ha referències. Quan una persona és tan jove, les sí, ha de sí. tenir. Digue'm quines són les Sí. teves.
No sé, Beatles, Elvis Presley, Supergrass, Tame Impala... No sé, música dels 80. He començat molt bé l'entrevista, perquè he mencionat a Elvis i he començat els Beatles, he mencionat els Beatles sense saber que tu això t'aniria. Sí, sí, sí. A mi música antiga, dels 80, m'encanta. Però té un punt indie, això també que fas. O sigui, Sí. té un punt Killers una mica o no? Els primers Killers, no? Bueno, és que, clar, jo el que vull que soni és diferent a lo que creo, perquè tu pots intentar fer, jo què sé, t'agrada molt l'indie, però després les cançons que fas pues, potser sona més rock, o no sé, depèn de lo que hagis escoltat quan eres petit. Quantes cançons tens? Publicades? Fetes? Bueno, et diré que 8, perquè són les que tinc gravades. Bueno, 8 més 2, que estan versionades al català, perquè bueno, el productor m'ho ha demanat, perquè m'ha dit que és interessant, perquè... Tens 10 composicions noves. Sí. O sigui, teves. Mhm. Molt bé. No, vull dir, perquè amb 16 anys tampoc sé si pots tenir moltes més, ja em semblen bastantes. Composes sol sempre? Sí, a la meva habitació. I sempre ho fas en anglès? O ara això que has dit que t'has aventurat una mica al català? Quan començo la cançó sempre és en anglès. Després, si vols canviar la lletra o algo, bueno, m'ho penso, però sempre intento fer-ho en anglès. Què fas a la vida, tu, Macuca? Doncs... Em fa una mica raro dir-li a algú Macuca, eh? Sembla que tingui un líder Wakanda, saps? D'aquells de Marvel. Macuca. Però bueno, què fas a la vida, Macuca? Explica'm. A banda de fer música. Bueno, estudio música. Estudio al Liceu, també, però, bueno, estic més centrat en els estudis de música, estudio la Llacuna, bueno, a 3 centres, la Llacuna, al Relative Music i a la Grandalla. Home, estudies molt, eh? Bueno. Sempre guitarra. Sí. No vols ser multiinstrumentista, jo què sé. M'has Bueno, parlat dels teus admirats Beatles, veus el Paul McCartney que toca tot el que li dona la gana. Bueno, a la Llacuna de segon instrument faig piano i, bueno, cantar vaig al cor de cambra amb la Catherine Metaller des dels 10 anys, que, bueno, abans era petits cantors. Però... Influències molt diferents, eh? Sí. Escolta'm, i tu estudiar moltes ganes no deus tenir, no? O què? Depèn del Liceu. No, jo dic perquè... Si és música, jo crec que sí, Gavi? Tu el veus com jo, Maria, que el veus molt enfilat a la música, no? Sí, No, una vull dir mica, Que no crec que t'apuntis a administració d'empreses, No. No. Que no? No. Intentaré... Estàs molt enfilat a ser músic professional. Sí, intentaré anar al superior de música, a taller de músics o algun així, com l'ESMUC. I és possible que hagis de marxar d'Andorra? Sí. Ja ho veus, també... Sí, perquè, bueno, està bé Andorra, però... Quan et Es falta... queda curta, igual, pot ser. Bueno, és petit, Andorra té... És petit. Els recursos que té, no?, per Sí, generar més seguidors. Això, 16 cap a 17, quan els 17? Sí, el 21 de juny, el dia de la música. Molt. Mira, et van parir el dia de la música. Sí. Tot estava planejat, jo crec, aquí. Es va comprar. Ta mare es va esperar. T'havia de parir el 20, però es va esperar el 21. perquè quadrés. Bueno, el tenim al davant amb la Maria, i he de dir que fins i tot ja no és només la música. Tens aspecte d'artista. Sí, ho té tot. O sigui, és la música, és tot el pack, saps? Ja és que és un artista, jo crec, consolidat, gairebé, amb 16 anys. És la veritat. No sé si això també tu treballes o ha sortit així. No, surt així, m'agrada anar diferent. Perquè, bueno, no sé, a l'escola hi ha molta gent que va igual, amb el mateix pentinat, amb la mateixa roba, grisa, negra. Basta ja del negre, no? Però... No, tu portes una camisa avui que colors no li'n falten. Bueno, no sé massa com descriure-la, perquè té negre, groc, vermell, taronges, multicolor. També té una sèrie d'inscripcions que em sonen una mica amb moteres, potser, o què? O estètica motera, una mica. Però bé, Urbà, potser, també. Urbà, també, sí. Portes una camisa molt llampant, portes 4 penjolls, també, sí? 3, 2 o 3? 3. Portes 3, unes ulleres generoses, de color taronja, i el cabell, doncs, per qui no t'estigui veient per televisió, el Macuca porta un cabell que seria una barreja entre Jim Morrison, Bunbury... Què?
M'ajudes una mica més? Sí, però és que més o menys has fet la definició perfecta, Vull dir, ja... Compres el que acabo de dir? Sí, bueno, més o menys. Clar, tot això no és casual. Tu quan surts pel matí de casa et mires al mirall i... Sí. Aquest és Macuca. Sí. Sí, no? Sí, Macuca és un personatge, al final. Totalment. I quan et treus els penjols i les ulleres i ja no ets Macuca, ets algú més o no? Estic dormint. Macuca 24 hores. Sí. Està molt bé. 24/7, Bueno, no, s'ha acabat creient el personatge. O sigui, no hi ha Bruce Wayne, sempre és Batman. Bueno, està bé. Així ho té sempre clar. Sempre és Batman. Tenies 3 cançons... Exacte, va, anem a per la tercera Va. i anem a escoltar Feel Like Sadness. Just making coming back. I'll wait this day so larger. 'Cause I don't have much time to be with soft before or even like. Maybe I should stop swimming. Should stop to try to. So here it comes. Com has dit que es diu aquest tema? Feel Like Sadness? Feel Like Sadness. No és trist? No. A pesar que la lletra pugui indicar això, no? O el títol de la cançó. No és una cançó trista. Bueno, Rítmicament, almenys. no, rítmicament no. La lletra una mica, però... Bueno, és més introspectiva en cap a on vaig, on estic i bueno, aquestes coses. Escolta, Macuca, ahir va venir aquí l'actriu andorrana Clàudia Riera, que tu m'has explicat abans, i va dir que t'havia vist en directe i que li havies agradat molt. I et vaig buscar per internet perquè vaig dir, bueno, vaig a veure si li puc posar algun temilla a la Clàudia Riera i van posar algun d'aquests, no recordo quin, Vaig trobar Macuca Music, ho dic perquè qui vulgui Té pàgina web, sí. et pot buscar per internet. Macuca és amb K, les dues, Macuca Music. Jo aquí el que veig és, a banda de tota la intenció artística que tu mostres, aquí hi ha un esforç de gent que t'ajuda, no? Sí, que és sí, la sí. família, qui més aquí. Aquí li hem de donar les gràcies per aquesta incipient carrera, també, a banda del teu talent. Bueno, tinc un manager que porta també la pàgina web i les xarxes socials d'una cadena d'hotels que és CNA, Hotel Solutions, i bueno, I és qui t'ajuda. Sí. Creu en tu. Sí, totalment. M'ha ajudat en tot, en el primer disc, aquest segon també, i bueno, estic molt agraït. Això està molt bé perquè hi ha un futbolista que es diu Steve Macuca. Sí. Ho has vist, no? Sí. No, perquè aquí us surt Steve Macuca, lugar de nacimiento Montevideo. Pues mira, Aquest queda lluny, aquest no és el nostre Macuca, defensa central. El nostre és davante centre. El nostre és protagonista. Clarament, davante centre. Macuca, si jo et dic que... Mira, que d'aquí 10 anys jo segueixo fent el programa, això s'ha de tenir molta Estires fe. molt, S'ha de tenir molta fe, Maria, han de passar moltes coses pel mig, però hi vens a aquest estudi, on et veus? Fuà, ni idea, O ja no et podrem convidar perquè seràs tan famós que no li agafaràs el telèfon a la Maria Vilariño? Espero, però sí que l'agafaré. Jo espero que torni, no sé. Sí, tornaré... Per on et segurament. veus? Això és una bona pregunta, sempre una persona tan jove. Sí, però és que, no sé, és molt difícil fent És música. que d'aquí 10 anys tindràs, lamentablement, per la gent que som ja molt més grans, Clar. vergonyosament 26 tindràs d'aquí 10 anys. Sí. Es diu ràpid, Ja. Bueno, Guanyant-te la vida No sé. amb la música, et veus. sí. Espero. I ja està, no? Bueno, escolta, has vingut amb una guitarra. Sí, Jo crec que tens moltes ganes de tocar-la, no? Aquí en directe. bueno, Jo tinc ganes que la Sí. toquis, vale. Doncs vinga, agafa-la. Suposo que ens tocarà algun tema més. Ha de dir que ens tocarà algun tema dels nous, no? Exacte, algun que no t'he publicat, per tant, jo crec que ens farà aquí un bon tancament de programa avui. I tant, bueno, és la idea. Escolta, Maria, avui t'has passat bastant, M'he passat bastant, tu creus? Sí, perquè sempre ens portava gent jove, però és que aquest és bastant més jove que tu. La veritat és que sí, però bueno, aquí està el talent, vull dir, jo porto el talent. No, i tant, que aquí està el talent. La secció es diu portar, bueno, detector de joves, no? Doncs ja està. I crec que quan et porten un talent d'aquests tan jove, et planteja preguntes. Tu ho has fet molt bé abans quan ho has introduït, no? Clar, 16 és molt jove,
És molt Que jo et jove. posi l'exemple de Harrison, però clar, com quan hi ha hagut com George Harrison que s'apuntessin, però sí crec que la família el va deixar anar a Hamburg amb els Beatles, que no tenia ni... Bueno, crec però que era mira, menor d'edat. Potser aquí ara tenim una estrella i s'ha de potenciar això. Ja que ho tenim, Bueno, el tenim ja amb la guitarra a la mà, Bueno, i ara m'has de dir què tocaràs. sí, Macuca. aquesta és The Date, la vaig fer en anglès, i quan la vaig portar a l'estudi em va dir el productor de fer-la també, fer una adaptació en català. I pues aquí està. I com es diu en català? The Date igual? No, la cita. Ja? Pues diu que... Sí, sí. tot traduït. Sí, sí, sí. Doncs vinga. Dos nois tímids i un remake. Ni paraules, ni altres coses. Igual que ahir del colp entorrats davant dels col·legues. Què em farà sentir quan torni algo diferent que em vas fer tu en aquell moment. I sé que algun dia m'ho agrairàs i tornarem a ser més joves, clars i exuberants. I sé que em va dir aquell escriptor: travesses bosc i només veus fusta per cremar. Ella és així quan escolta aquesta mena de Britney Spears. Bueno, no és tota, que si no... No marxis, espera't, home. Bueno, era per deixar la guitarra, però... Estàs molt guapo amb la Sense guitarra. comentaris, jo no tinc res a dir. Per mi podries tu continuar tocant. De fet, em sembla que et queda bé la guitarra. Sí, Deus potser, estar potser. molt acostumat a portar-la a sobre, no? Sí, sí, bueno. La teva música és música de banda, és la música que està gravada, la que hem escoltat. Sí. Si jo et veies en directe, sortiries amb guitarra o sortiries de frontman? Amb les dues. Hi ha algunes cançons que vaig amb guitarra, però altres dic, va, vaig animar aquí de frontman. Veig que ets molt bon músic. Si jo ara et demano que em toquis una cançó, la teva cançó favorita, que no sigui teva, pots? Sí. Quina? No sé, mira, la de Wish You Were Here, per exemple. De Pink Floyd? Sí, o... Dale, Manolo, la que t'agradi Sí? a tu, sí. So you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field from coarse rain? Smile from a veil. Do you think you can tell? Did they head to the trail? Your heroes for ghosts, hot ashes for trees, hot air for cool breeze. Did you exchange smile from a veil? Do you think you can change? No abuso més de tu, Macuca, no abuso més de tu. Que xulo, tio. Fots bé, punyetero? Bueno. Saps que he estat pensant tota l'estona mentre et veia cantar?
I si Digue'm. aquest tio... I si sí? Potser sí, eh? Clar, no ho sabem. La teva vida està per escriure's, Macuca. Sé que vols ser figura de la música, espero que ho siguis. Perquè és el teu desig, I si no ho ets, espero que siguis feliç. El que sí que m'agradarà molt és que vagis venint per aquí. He estat també mirant el tema d'Eurovisió, perquè, clar... Digue-m'ho ràpid, que estem acabant el programa. Corre. Bueno, el productor m'ha comentat de presentar-me a Eurovisió per Andorra, però bé. Primer Andorra ha de voler anar a Eurovisió perquè tu et presentis. Sí, però clar, m'han dit que d'aquí a 4 anys. Llavors, De moment no estem anant. sí, probablement aniré per un altre país, si vaig, però bueno. Bueno, és una possibilitat. Si nosaltres no Aquí anem... queda. Encantadíssim de conèixer. Igualment, Et moltes seguirem molt de gràcies. prop. Gràcies, Gràcies. Maria, t'has matriculat avui, Bueno. Espectacular. Saber tancar bé el dia. Gràcies. De res. Moltes gràcies.